Quina relació hi ha entre la integració social i la inserció laboral? Comencem el primer apartat, context de la inserció sociolaboral, de la primera unitat. Per començar a tractar el tema definirem l'exclusió social com un fenomen amb les següents característiques. 1. És estructural, és a dir, forma part de la societat i el sistema econòmic actual. 2. És multifactorial i multidimensional. Per tant, no té una única causa i afecta diferents àmbits de la vida de les persones. 3. És relatiu. Per tant, depèn de cada context i de la seva història. 4. És abordable políticament, és a dir, s'ha de poder combatre des de les institucions i pot tenir solució. 5. És subjectiu, es viu d'una forma única i personal per a cada individu. 6. És dinàmic, es tracta d'un procés i, per tant, no és estàtic, és reversible. Segons l'autor Robert Castle, l'exclusió social es pot explicar a partir de 3 zones socials on es distribueixen les persones segons sigui el seu risc d'exclusió social, la marginació, la vulnerabilitat i la integració. Les persones no romanen de manera irreversible en una zona, sinó que poden circular en funció de la seva situació respecte a diferents dimensions, com l'econòmica laboral, la social relacional i la psicològica individual. Pel que fa al caràcter multidimensional de l'exclusió social, segons Subirats, hi ha 8 àmbits que la desencadenen. L'àmbit econòmic, el laboral, el formatiu, el sociosanitari, el d'habitatge, el relacional, el polític i l'espacial. Cal tenir en compte que aquests àmbits generalment no es presenten de manera aïllada, sinó que estan estretament relacionats entre ells. Així, per exemple, la major part d'habitatges amb condicions precàries s'agrupen en barris desafavorits, amb elevades taxes d'atur i escassos recursos econòmics, educatius i socials. De la mateixa manera que les persones amb baixos nivells de formació acostumen a presentar dificultats per accedir al mercat laboral. Respecte a la intervenció, dins del camp de la inserció sociolaboral, caldrà incidir en aquests àmbits i, especialment, en els àmbits laboral i formatiu. En parlar d'exclusió social o vulnerabilitat, a efectes de classificació i, sobretot, per tal d'enfocar les diferents polítiques d'ocupació, s'agrupen les persones en el que es coneix com a col·lectius. En funció de les polítiques de cada període, s'establiran quins són els col·lectius prioritaris d'intervenció. El tècnic, la tècnica en integració social, hauran de mantenir-se informats sobre quins són els col·lectius prioritaris en cada moment. Els processos d'inserció sociolaboral han de permetre a les persones no només trobar una feina, sinó que aquesta esdevingui un vincle amb la societat i els permeti transitar d'una situació d'exclusió o vulnerabilitat a una de més integració. Aquests processos sovint es duen a terme en els dispositius d'inserció sociolaboral. Entenem que la inclusió de les persones implica trobar un lloc en el mercat de treball. Quan volem analitzar aquest mercat de treball, hem de tenir en compte alguns conceptes vinculats, com població aturada, ocupada, subocupada, inactiva, taxa d'atur, d'activitat, d'ocupació, parcialitat o temporalitat. El tècnic, la tècnica en integració social, ha de mantenir-se actualitzat respecte a la situació del mercat laboral, però a més ha de conèixer quines són les tendències estructurals d'aquest. Arran d'aquestes tendències sorgeixen els nous jaciments d'ocupació, que són les noves activitats amb molta capacitat de creació d'ocupació i a les quals els dispositius i tècnics que hi treballen han de prestar especial atenció perquè les persones en recerca de feina puguin ocupar aquestes noves posicions. La persona que treballa com a integrador social en l'àmbit de la inserció sociolaboral és aquella que orienta i guia persones en recerca d'ocupació mitjançant informació personalitzada, realitza tasques relacionades amb la formació de les persones demandants, media amb les empreses per gestionar ofertes de feina i realitza tasques de prospecció per establir relacions de col·laboració estables amb les empreses. Les fases imprescindibles per establir una relació a llarg termini amb les empreses seran la prospecció, la difusió i contacte, la negociació i tancament d'acords, així com la fidelització. Molts ànims i endavant! Created using Powtoon.